Entren al pàrquing de Puigmercadal de Manresa amb paraigües per denunciar el mal estat d'un dels espais d'aparcament més importants del centre de la ciutat. Aquesta setmana els comerciants del centre històric de Manresa han presentat un informe tècnic sobre l'accessibilitat, l'aparcament i la competitivitat comercial a la capital del Bages. Hem fet una estadística a partir dels tiquets d'aparcament que ha lliurat un sol establiment i que tenia tot a disposició dels clients tots els aparcaments de pagament de Manresa, i a partir d'aquí hem tret unes conclusions que matemàticament ens han semblat concloents. Denuncien una situació crítica al centre, especialment per la falta d'aparcament. Asseguren que es tracta d'una amenaça directa per la supervivència del comerç local. La nostra principal preocupació és l'últim resta de zona blava que queda al voltant del centre històric. Un dels exemples que recalquen a l'estudi és la comparació amb Granollers. Afirmen que Manresa té una infradotació d'aparcament de més del 200% respecte a la ciutat del Vallès Oriental. Jo fa 42 anys que tinc la botiga i continuem estant amb el mateix punt. I sobretot l'aparcament és superimportant per nosaltres. El fotomultes ens ha perjudicat, l'eliminació de zones blaves ens ha perjudicat. Per altra banda, també posen sobre la taula el deteriorament de l'activitat comercial. El carrer Sobre Roca, per exemple, un dels eixos comercials més importants del barri antic, ha passat de tenir més del 50% dels locals ocupats als anys 2000 a poc més d'un 10% aquest any, segons l'estudi. Malgrat això, els comerciants afirmen que són conscients que les dificultats d'accessibilitat no són l'única causa d'aquesta situació, no gens menys consideren que és un dels factors més importants.